Hola, bona vesprada i benvinguts un dia més al Pati Podcast. Aquesta vegada estem molt ben acompanyats per una representació dels alumnes de 5è. Ells han estat treballant en diferents estils de comunicació i avui han vingut a contar-nos què han après, ja que ens consta que ha sigut un treball molt útil i productiu. Què és exactament el que heu treballat en aquestes classes? Hem treballat els estils de comunicació, l'estil agressiu, l'estil passiu i l'estil assertiu. I en què consisteix cadascú d'ells? L'estil agressiu és el que utilitza la violència, com pegar, insultar, humillar, etc. El xiquet o xiqueta que utilitza aquest estil sol es fitxa en ell mateixa i no respecta els drets dels demés. En l'estil passiu els drets de la persona no es respecten. Esta persona sol fugir dels problemes, no actua i no diu el que sent ni el que pensa per por a que no l'accepten. Després tenim l'estil assertiu, que expressa el que sent i respecta les opinions i els sentiments que senten els altres. Aquest és l'estil que tots tindríem que buscar. Sabríeu proposar-nos un exemple de l'estil agressiu, altre de l'estil passiu i altre de l'estil assertiu? Un exemple de l'estil agressiu és quan, per exemple, hi ha dos amics jugant i s'acosta l'altre a jugar amb ells. Però com ells no volen jugar amb ell, es posen a insultar-lo, a xillar-li, a espantar-lo, o també podria ser quan algú ens diu algo que no ens agrada i reaccionem xillant-ho de manera violenta. Un exemple de l'estil passiu és que dos xiquets estan jugant i un d'ells vol el cromo del seu amic i ell, a pesar de que no vol donar-li la seva carta, té por i li acaba donant-li la seva carta. En l'estil assertiu es pot ser algú que et diu que si eres amic d'altra persona, ell deixarà de ser el teu amic. Tu li podries dir que igual que tu eres el meu amic, ell també pot ser el meu amic. Dius les coses sense faltar el respecte i d'una manera amable. Este és el millor estil. Sabent que l'estil assertiu és el que hauríem de buscar tots i totes, quins avantatges penseu que té aquest estil? Jo pense que té molts avantatges expressar-nos de manera assertiva, perquè aprenem a millorar les nostres relacions. No gastes la violència per a resoldre un problema. Aprendre a dialogar i aprendre a negociar. Evitem problemes majors. També aprenem a comprendre els altres i a tindre empatia. Cregueu que és important saber aquestes coses? Per què? Sí, perquè així quan tenim conflictes podem resoldre'ls sense fer mal a ningú. Som més conscients que podem dir les coses de moltes maneres i el resultat pot ser molt diferent, depèn de com ho diguem. Vos ajuda tot això a resoldre els conflictes que poden sorgir d'altra manera? Sí, perquè ara podem detectar aquestes coses i la veritat és que hi ha menys problemes a classe. Jo pense que hauríem de treballar aquestes coses a totes les classes. Finalment, abans de despedir-nos, els alumnes de 5è volen llançar una proposta a tots els alumnes del col·legi. Sí, la proposta és la següent. Seríeu capaços a partir d'ara detectar aquests tres estils a les vostres relacions a classe? Vos deixem la proposta per a que reflexioneu. Ara ens despedim, tornarem amb més Pati Podcast. Adéu!